Ho han tornat a fer. La Generalitat ens ha tornat a ajudar i, en aquest cas, a definir de nou el concepte de gran tenidor. Ha aprofitat la publicació de la llei d'acompanyament de pressupostos el 13 de juliol, o sigui que ha entrat en vigor a partir del 14 de juliol, per canviar aquest concepte, que a partir d'ara un gran tenidor serà a Catalunya el que tingui 5 habitatges o més, independentment d'on els tingui, sigui en zona tensionada 1, a la zona tensionada 2 o a la resta de Catalunya no tensionada, que gairebé no en queda. I també diu que si en tens més de 10 a Espanya, també ets gran tenidor. Aquest canvi, que l'ha introduït de manera matossera amb una llei que no té res a veure amb habitatge, només afecta per publicitat i per registrar-te com a gran tenidor. Però, en canvi, per calcular la renda de lloguer, segueix sent vigent la normativa que ja teníem des de la llei de la vivienda, que és que tinguis 5 habitatges o més a una de les dues zones tensionades. Ara, per determinar la renda, haurem de saber si un propietari té 5 habitatges o més dins de la mateixa zona tensionada, però, en canvi, per saber si és gran tenidor a l'hora de fer la publicitat i a l'hora de registrar-se al registre de grans tenidors, haurem de fer servir aquesta nova definició que han introduït ara. Serà per contractes a partir del 30 de juliol del 26. Si tens dubtes de si és gran tenidor o no, que segurament ara encara en tindràs més, i si els teus anuncis compleixen la normativa o no, contacta'ns i t'ajudarem no només a fer-ho bé, sinó també a llogar el teu habitatge.